Vull dir una cosa. Primer, perdó per el meu català. Soc provençal. Dos, que quan comença la filologia romana troben pergamins manuscrits i això és la con cançons d'amor, amor, amor i jovent són les dues paraules les més importants de la lírica cortès. Amor, dona i jovent. Jovent, joinesa, joventut. Entonces és normal de cantar cançons de trobadors davant jovents d'avui i de l'eternitat. I fer un manuscrit en aquest moment, el segle XII o XIII, és una cosa excepcional. L'escrit és únicament per les coses religioses o per jurídicament en això que se diria ara l'administració. I costa molt car. I això vol dir que si la gent han fet manuscrits per guardar cançons de trobadors és que era una cosa excepcionalment important en el seu temps i un reflecto de la seva societat. Aquesta societat és feudal, segur, però tenim de veure dues coses. La primera és que la feudalitat del sud no té res a veure amb la feudalitat del nord. Per simplificar, al nord hi ha això que diuen en francès le droit d'aînesse, no sé com se dit en català. És que el mascle primer de la família és l'hereu de tot. I les xiquetes, les dones, no compten per res. Al sud es pot una dona xiqueta essere heritiera de tot. I en aquest segle on la feudalitat, la cosa jurídica, regla tota la societat, és fonamentalment diferent. I podem entendre que en el sud roman, perquè per mi l'apel·lació occitana és una apel·lació reductrice. Les Pirineus no existen en aquest moment. La cultura dels trobadors no és més occitana que catalana. És nostra cultura romana. I la plaça de la dona en aquesta societat va ser un pretext també per com el catarisme per prendre la riquesa del sud i les dones han esperat set segles abans de començar, de tornar a trobar una plaça en la societat com al temps del trobador. En els primers trobadors, el primer dos feudals molt important. Guillem IX de Peiteus, que és molt libertin, i Geoffrey Rudel, príncep de Blaia, a costat de Bordeus, també un feudal molt important, que dona en aquesta cançó l'encant li jugs un lung en mai, una primera indicació de la espiritualitat que hi ha en l'amor dels trobadors. Que, com per dir, així en aquesta cançó, on ama una dona que és llum, que potser no ha encontrat únicament pel bé que diuen d'ella, mostra que per aquesta gent era clar que per mantenir el desig, la castetat, si dic castetat en català, pot ser interessant. I això és valable encara al segle XXI. L'encali giù sul lugo e mai
Més vers dugus xans dels cels de l'un i camis vi paitits de l'any i membram de l'amor de l'un. Vau de talat en brons i clis si que ets agagat ni flor de galbes vi. No em plats plus que l'invent gelat. Ja mai és d'amor no em gaudirà, ni no em gaudeix d'amor de l'on, que gens soy ni millor no em sarà. Vas ni a part ni prep ni l'on. Tante suspritz me gaise fies que l'ai el rein del sagazis fuseu per el lleis tai dius la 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 la. I gats gausins m'empartrai que em vegeix aquest amor de l'on. Mai no s'hi corda l'envegeix, que el trop som nostres tegues l'on. A sati a portet a mi, e per això no suit de vi. Mas tot sia com a diu plan. Ben paga jois que li quegai, per amor diu l'amor de l'on. És el gal i és blai al begadai, priegues de llei si vem sui dell'on. Adon, parla'l, parla més sui, que en drets l'on danse tan vesi, que en bel dits ja us irà sola. Perquè ho vegai l'amor de jo, mas per el vent que me n'eixai, n'has tot mals de tan més de l'un. Ai, car me fos l'ai pelegrit, si que mos fes de mos tapis, fos per xius, veus, veus, i mira. Diu que fets tot, que em veni vai, e formets aquest amor de llum. Mi don poder que corri un ai, que en breu veia l'amor de llum. Vega ya men en lloc així, si que la cambra el jardix, mi que sembles tus temps parlats. Vei dits que m'apella l'etzai, ni desigant d'amor de l'on. Cai nels altres joi tant d'un plan, com gaudiments d'amor de l'on. Mai so que veiem estant aix, que naix en fadet mos païx. Jo amés
non fu jamais. Mai ciò che vuoi in me stanta is, tutti a maudire il paese. Chi mi fa dit che non fu Gramsci, Gramsci, ça.